Ràdio Vilablareig presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Josep Maria Benet i Jornet, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. El jurat reconeix la qualitat i l'extensió de la seva obra fidel al teatre. L'escriptor i dramaturg Josep Maria Benet i Jornet ha estat guardonat amb el 45è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, una distinció que atorga Òmnium Cultural. El jurat li ha concedit el premi per la qualitat i extensió, varietat i coherència de la seva obra amb continuïtat infatigable i fidel al teatre de text que l'ha convertit en referència del patrimoni teatral contemporani. Nascut a Barcelona el juny del 1940, Benet i Jornet es va donar a conèixer amb una vella coneguda olor i va publicar conjuntament Fantasia per un auxiliar administratiu i Cançons perdudes, el 1970. La seva obra ha estat traduïda a l'alemany, anglès, búlgar, castellà, francès, grec, italià, portuguès i txec. El Premi d'Honor de les Lletres Catalanes s'atorga anualment des del 1969 a una persona que per la seva obra literària o científica en llengua catalana i per la seva importància i exemplaritat de la seva tasca intel·lectual hagi contribuït a la vida cultural dels països catalans. Entre els guardonats dels últims anys hi ha Montserrat Abelló, Joan Solà, Josep Massot i Montaner, més conegut com a Pare Massot, Jaume Cabré, Baltasar Porcel, Joan Francesc Mira, Josep Maria Espinàs o Teresa Pàmies.